A l'associació Dret a morir dignament, cada dia escoltem, atenem i defensem els drets al final de la vida. Tenim 20 punts d'informació per atendre la població dintre del nostre territori, del nostre país. Portem 40 anys atenent les persones. Els informem dels seus drets, els expliquem el document de voluntats anticipades, però, sobretot, a no sentir-se sol al final de la vida. Els drets al final de la vida no es poden entendre sense la feina feta per l'Associació del Dret a morir dignament. Es va propiciar la llei d'autonomia del pacient, la legalització del document de voluntats anticipades i finalment el 2021 es va aconseguir la llei de l'eutanàsia. Proposición de la Ley Orgánica de Regulación de la Eutanasia. Queda aprobado el texto en sus términos. Som més de 1.800 persones que donem suport a la mort digna. Som un espai de lluita social i política per un dret fonamental. Volem decidir com viure i com morir. Els drets s'han de conèixer i defensar-los. I aquesta lluita l'aconseguirem entre totes i tots. Defensa els drets al final de la vida. Fes-te sòcia, fes-te imprescindible.